Bon dia, nens i nenes. La història que es contaré avui ens fa viatjar fins al continent africà. Allà, al mig de la sabana, hi ha un gran baobab que amb les seves branques va movent-les al vent, fent una musiqueta i fent pessigolles als núvols. I allà estava el senyor baobab quan a l'horitzó veu algú que s'apropa. És un animalet, amb les orelles grans, de color blanc i unes grans dents, que ve molt ràpid. Ping, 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 ping. Ping, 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 ping. Ping, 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 ping. Bon dia, senyor baobab! Oh, bon dia, senyor conill. On va tan ràpid? Que no veu que fa molta calor i que es morirà de tanta suor? És que faig tard. Jo sempre faig tard, senyor baobab. I la meva senyora no li agrada la impuntualitat. Ui, ja fa rato que hauria ser a casa meva. Ai. Però escolti, senyor conill, que no veu que no pot arribar així. Au, va, passi aquí i descansi un momentet a la meva ombra. A la seva ombra? Oh, potser sí que és una bona idea. Miri, sap què? Així ho faré. Descansaré una miqueta a la seva ombra. Passi. I el conill va seure a l'ombreta del baobab i no va trigar ni 2 segons en quedar-se totalment allà dormit. I es va fer una migdiada d'aquelles tan a gustet que li va caure fins i tot la babeta. I quan es va despertar... Oh, senyor baobab! La seva ombra és guachipiruli! Està tan fresqueta! Ui, quina bona migdiada! Escolti, senyor baobab, la seva ombra és molt guachis, però... I les seves branques? Que fan alguna música o què? Les meves branques? Pues claro que la vol sentir. Sí, sisplau, faci. I el baobab va començar a bellugar les seves branques i va sonar una musiqueta tan bonica. I allí va quedar el baobab. I el conill escoltant la música. Oh, senyor baobab, quina musiqueta més bonica. Què li agrada? És que és una musiqueta que faig per ballar amb el vent. Miri quina musiqueta. Oh, senyor baobab, m'encanta. Escolti, senyor baobab, la seva musiqueta és molt guai. La seva ombra és guachipiruli. Però, i els seus fruits? Són dolcets o no saben a res de res? Els meus fruits? Sí, miri, que el vol tastar. Miri, agafi aquest. A veure? Oh, que superfresquet! Oh, escolti, senyor baobab, els seus fruits són superdolcets. La seva música, increïble. I la seva ombreta, oi, quina frescor. Però i el seu cor, senyor baobab? Com és el seu cor? El meu cor, senyor conill? Home, és que el meu cor és el meu cor i jo no l'he ensenyat mai a ningú, que em fa vergonya. Però què diu, senyor baobab? Com li ha de fer vergonya? Que no som molt amics nosaltres, que som superbons amics i els amics no tenen secrets. Au, va, ensenyi'm el meu cor, el seu cor. Ui, el meu... Però bueno, com som amics, li ensenyaré el meu cor i li obriré de bat a bat, perquè això fan els amics, compartir, no? I el baobab es va obrir de bat a bat, allà. Uau! Quan el conill va veure el cor del baobab, no s'ho podia creure. Estava tot ple de tresors. Hi havia rubis, esmeraldes, or, plata, collars, arrecades, pulseretes. Hi havia de tota mena de tresors. I els conills va quedar així. Oh, senyor baobab, el seu cor és meravellós. És un tresor. Que vol agafar alguna cosa? Passi, agafi el que vulgui. De veritat em compartiria el seu tresor? Pues claro, això fem els amics, no?
compartim els nostres tresors, agafi el que vulgui, és tot per vostè. I el conill va fer, oi, que bé, miri, agafaré aquestes arrecadetes per la senyora Conill, aquesta diadema per la senyora Conill, aquest collaret, aquestes pulseretes, aquests anells, ja està, ja no vull agafar res més, que no vull abusar. Ara, tinc que marxar, que se'm fa tard, però la meva senyora esposa va tan contenta quan li faci aquest regal. I el conill va marxar com havia arribat. Tuing, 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 adeu, senyor Baobab, tuing, tuing, tuing. I allí es va quedar el Baobab. Uau, he fet un bon amic, quin dia més especial. El conill va arribar a casa seva i li va regalar a la seva senyora, la senyora Conill, les arrecadetes, els anells, la pulsera, el collaret, la diadema. I quan la senyora Conill ho tenia tot ficat, es va sentir tan guapa que se'n va anar a passejar per tot el poble. Tuturu, per ensenyar, per compartir amb tothom que es sentia guapa, guapíssima. I per allà anava passejant pel poble. Tuturu. La senyora Conill, quan la van veure tots els animals, i no s'ho podien creure. Quan la va veure l'hipopòtam va obrir la boca i dir, hola, senyora Conill, que guapa! Quan la va veure l'elefant va fer, fiu, fiu! Quan la va veure el lleó va fer, rau, està vostè per menjar-se-la! Tots els animals tan contents mirant a la senyora Conill, tots menys un, el més envejós, el més de tota la sabana que estava allí. La senyora Hiena, que no podia de l'enveja, i va dir al senyor Hiena, senyor Hiena, com pot ser que la senyora Conill estigui tan guapa i jo no? Com pot ser que tingui tants tresors? Vagi a buscar aquests tresors. I el senyor Hiena, que no sabia què fer, se va anar a preguntar-li al senyor Conill, que de naturalesa confiada li va contar tot del senyor Baobab, del fruit, de l'ombreta, de la música i del seu cor. Abans de que acabés la història, el senyor Hiena ja havia anat a buscar el senyor Baobab i se'l va trobar fent la seva musiqueta, allí, amb les seves branques, fent música amb els núvols, i quan va arribar la Hiena, escolti, bon dia, senyor Baobab, m'han dit que té vostè una ombra molt guachis. Oh, quantes visites que tinc avui! Passi a la meva ombra i faci una becaineta. El senyor Hiena va seure a la seva ombreta i va fer... Ja està de l'ombreta, ja no tinc més ganes de fer migdiada. Però si no ha descansat vostè res, faci una beca... Ja està! I la seva música? Com és la seva música? Oh, vol sentir la meva música, senyor Hiena? Miri, escolti. Oi que és bonica? Que li agrada? Ja està! Ja està la música! Ja està! Però si no ha sentit res, és que no vull sentir res més. És que tinc pressa. I els seus fruits? Com són els seus fruits? Són dolços? Pues claro. Miri, provi un. I el senyor Hiena... Superbo! I ara ensenyi'm el seu cor. El meu cor? Vostè també vol veure el meu cor? Que no som amics o què? Home, amics, que sí que som amics. Ensenyi'm el seu cor. I el Baobab, que era confiat, li va obrir el seu cor així. Ni tan sols l'havia acabat d'obrir quan la Hiena ho va veure i va fer... Va treure les seves garres, es va llançar dins i va començar... Mío, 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 todo para mí! El senyor Baobab, sentint que li esgarrapaven i que li feien mal i li van ferir, es va tancar i la Hiena va sortir ahir volant amb un cop al cap. I diuen que des de llavors les hienes van per tota la sabana amb aquell cop al cap que s'han quedat mig tururilles per allà buscant a tots els cors que es troben el tresor que els va ser negat. I diuen també que el senyor Baobab
sentint-se ferit al seu cor, es va tancar de bat a bat i mai més es volia obrir a ningú i es va tornar totalment desconfiat. I s'hauria quedat així per sempre, si no fos pel seu amic, el seu amic de veritat, el senyor Conill, que cada dia anava a visitar-lo. Es sentava a l'ombreta, li preguntava pels seus fruits i escoltava la seva musiqueta, el baobab, amb la seva musiqueta, i el senyor Conill, cantant cançons i contant històries, es van fer cada vegada més amics, i la musiqueta no va parar mai més, i el senyor baobab, a poc, es va sentir més confiat i va començar a obrir el seu cor a tots aquells amics que venien a compartir el dia amb ells. I des de llavors diuen que a l'Àfrica, si t'apropes a un baobab i pares atenció, podràs sentir aquella musiqueta. I no trigaràs gaire en veure una família de conills o altres animals que venen a compartir amb la naturalesa afable del baobab. I conte contat, aquest conte sobre l'amistat, aquí s'ha acabat.